En primer lloc, vull agrair els canvis introduïts en la moció del grup proposant que faciliten un major consens, com s'està veient, amb el vot favorable també del meu grup. En aquesta moció rebutgem de manera clara i contundent qualsevol forma de banalització o justificació del franquisme, l'etapa més terrible i fosca de la nostra història recent. Aquest 50 aniversari és una oportunitat de reivindicar la memòria democràtica, visibilitzar les víctimes del franquisme i explicar, amb rigor i pedagogia, la transformació social, econòmica i política viscudes a Espanya després del 75. Alhora, és una crida a evitar que aquest passat es banalitzi o es blanquegi, en un moment on l'autoritarisme ja no sempre vesteix d'uniforme. Avui avança disfressat de nostàlgia, d'odi o de mentida. Es filtren les institucions erosionant per dins els fonaments, amb llenguatge neofeixista i amb simbolisme, atacant el dret de les minories, els drets a les dones, de les persones migrades i el col·lectiu LGTBI, menyspreant la cultura, banalitzant la violència política. Cal recordar, però també defensar la llibertat, la igualtat, la justícia i la pluralitat no són conquestes irrevocables, són drets que cal protegir, exercir i renovar cada dia. Aquest és el compromís ferm del Govern de la Diputació de Barcelona, que manté des del 2020 en polítiques públiques de memòria democràtica, donant assessorament tècnic, suport econòmic als municipis i a les entitats, reforçant la recerca, garantint el dret de la ciutadania a conèixer un passat massa temps silenciat. Em referiré a algunes d'aquestes línies d'actuació que mencionen els acords d'aquesta moció. Des de la creació del programa s'ha atorgat 354 ajudes econòmiques a 150 municipis, a 5 consells comarcals i recursos materials, exposicions que han itinerat en 40 municipis. Un total de 164 ajudes concedides a entitats sense ànim de lucre, en règim de concurrència per impulsar i documentar activitats educatives, exposicions, jornades, projectes teatrals i recerques. Es dona suport al Premi Tarradellas Persevera, lliurant anualment. I aquest any, després de 51 anys de la mort del seu germà, a les germanes del Puig Antic. Un moment important també per recordar. I a la xarxa Mai Més, el projecte de l'Amical Mauthausen que treballa en l'àmbit municipalista. Pel que fa a la recerca dels expedients de depuració del personal de la Diputació, durant la repressió franquista ja disposem d'un primer estudi. Portem aquests anys treballant-hi. I està en curs una tesi doctoral que analitza els casos dels empleats i exiliats. Una base documental que permetrà el reconeixement i l'homenatge a aquestes persones i a les seves famílies, tal com s'indica en aquesta moció. Aquest 2025 s'ha mantingut el suport també a la recerca i divulgació en col·laboració amb les universitats. Fem el primer Congrés Internacional de Recerca i Memòria a les Brigades Internacionals i en les jornades sobre el franquisme organitzades per la Càtedra Josep Fontana. En l'àmbit educatiu s'està treballant per tancar un acord amb la Conselleria d'Educació i Justícia de Qualitat Democràtica de la Generalitat de Catalunya per establir un programa conjunt de dinamització als instituts de secundària que inclou formació al professorat, unitats didàctiques i guies, visites i recursos digitals i visites als espais de memòria democràtica que hem posat en marxa en aquest pressupost, amb ajudes a municipis destinades als escolars per visitar aquests espais de memòria de la demarcació de Barcelona que tant hem treballat durant aquests anys des de la Diputació. A la memòria democràtica també és un projecte transversal i compartit amb altres àrees de la Diputació, com la participació en cultura, amb l'àrea de turisme i amb el Servei de Patrimoni Arquitectònic Local. Aquest any s'ha participat en dues efemèrides claus, el 80è aniversari de l'alliberament dels camps de concentració, conjuntament amb l'Amical Mauthausen, i que va tindre la primera visita institucional
de Catalunya amb una trentena de càrrecs electes amb la voluntat que els municipis s'incorporin a projectes de prevenció, en especial adreçat als joves. En aquest 50 aniversari de la conquesta de la democràcia, amb més de 80 activitats a cada un dels municipis, s'ha treballat en aquesta demarcació també posant una exposició de la generació top actualment fa una setmana inaugurada a Terrassa. I segons actes institucionals, homenatges a les víctimes del franquisme també que van poder estar totes i totes a Can Serra el 20 de novembre. Vull agrair a la part tècnica de l'Ajuntament que ha acompanyat a fer-ho possible, però també a cada una de les alcaldesses i alcaldes de la demarcació de Barcelona, als seus tècnics, per seguir treballant i lluitant perquè aquesta memòria no estigui silenciada, que puguem fer des dels municipis més petits als municipis més grans aquest treball tan important i que la Diputació estem al seu costat. Aquesta moció reforça la línia de treball i ens compromet a aprofundir en les polítiques de memòria democràtica. La memòria és una eina per defensar els drets humans i blindar la democràcia davant de qualsevol temptació d'autoritària i feixista. I no és només un record, com alguns pretenen difondre. La memòria és una política pública per reforçament dels valors democràtics, de les institucions, de la convivència i contra els discursos d'odi, perquè el feixisme no és una opinió més, és un projecte d'odi incompatible amb la democràcia i mai no pot tenir cabuda en les nostres institucions. I en aquest camí la Diputació de Barcelona, amb la convicció que mai més oblit, mai més dictadura i mai més silenci, està al costat dels seus municipis i de la ciutadania. Moltes gràcies.